Som Nens és un projecte d'inserció sociolaboral de dones amb fills i en risc d'exclusió, on es dissenyen i confeccionen peces de roba per a infants de 0 a 8 anys. El projecte ha treballat amb algunes botigues multimarca i distribuïdores fins ara, que tindran un aparador al Born gràcies al projecte del districte Ciutat Vella pels emprenedors. Un concurs públic que premia dos projectes desenvolupats a Barcelona Activa amb un local de lloguer a preu molt reduït. El que busquem és que les persones que compren roba, comprin roba d'una manera responsable. El projecte s'emmarca dintre d'una producció totalment local, sense cap externalització, des de la compra de la matèria prima que s'ha fet íntegrament aquí a Catalunya, i finalment el que volem és promoure un consum responsable i de proximitat també en el camp de la roba, que en el camp de l'alimentació ja està més extès, però en el camp de la roba potser encara està una mica verd, no? L'ajuda és que tenen un import mensual molt petitó, és de 100 euros al mes, durant un any sencer, i això els hi permet, doncs, en aquests emprenedors veure la viabilitat del seu negoci, mirar quin és el futur, i la intenció és que després d'aquest any es puguin continuar estant instal·lats en el barri en un altre lloc, en un altre local ja, amb un règim de lloguer, doncs, comú i estàndard. L'altre projecte guanyador és Slide and Swing, ideat per la Laura, que després de 3 anys i mig ballant swing a Barcelona ha decidit fabricar sabates de ball més modernes i de qualitat. Primer les ha distribuït per internet i a festivals i ara en una botiga física. La meva expectativa és que això aquest any vagi molt bé, perquè ara mateix estic intentant obrir una mica més el camp de fer sabates no només per ballar, sinó poder adaptar-les una mica per fer-les pel carrer. I la meva expectativa és, després de que passi aquest any aquí en aquest local, poder obrir una botiga aquí a Barcelona, el primer, i després, ostres, si pogués ampliar, seria perfecte, no? El districte de Ciutat Vella ha invertit 20.000 euros per adequar aquests dos locals a l'entorn del Mercat de Santa Caterina, que d'aquí un any serviran per llançar dos projectes emprenedors més. Un programa que forma part del Pla Argent per dinamitzar el petit comerç al centre de la ciutat i apujar de nou les persianes que s'han tancat els últims anys.